Bon dia, gràcies en primer lloc a la vicerectora i al Servei d'Informació, al Servei de Formació i Innovació Educativa pel fet d'haver reprès aquesta jornada i de donar-nos als centres l'oportunitat d'exposar allò que fem en els nostres projectes d'innovació educativa. En el nostre cas, el cas de la Facultat de Magisteri, es van presentar a la convocatòria el primer any i des d'aleshores hem anat polint un poc aquelles qüestions que veiem que eren millorables pel que feia al projecte. Però el projecte s'ha estructurat des del seu inici al voltant d'allò que anomenem setmanes d'activitats complementàries, les SAC, que abreviem en la facultat. Què són les SAC? Bé, les setmanes d'activitats complementàries estan concebudes com a uns períodes acadèmics en els quals es poden realitzar activitats i establir agrupaments que no són possibles en l'estructura habitual dels cursos. És a dir, la seva finalitat és generar una opció organitzada pel que fa a l'espai, pel que fa al temps, en la qual es puga complementar la formació que l'alumnat està rebent en les classes convencionals. I això ho fem mitjançant la realització d'activitats, com ara, per exemple, tallers, seminaris, però també eixides, visites a museus, eixides a espais naturals, sempre vinculades amb l'objectiu que acaba d'esmentar, és a dir, complementar la formació dels mestres. Aquesta ha sigut una qüestió que hem anat polint també en la cultura de la facultat, per a que no se pensaren les setmanes com a activitats aïllades o com a activitats més o menys cridaneres. L'objectiu era sempre aquest, intentar donar una resposta a l'adquisició i al desenvolupament de les competències que l'alumnat ha d'anar adquirint a través de les matèries. En aquest sentit, i com que n'hi ha competències que no són exclusives d'una única assignatura, ens permeten el treball cooperatiu del professorat. Es pot agrupar el professorat de diferents departaments per a dissenyar activitats conjuntes que puguen arribar al màxim nombre d'estudiants. Nosaltres concebim dos tipus d'activitats. Per una banda, tenim activitats que anomenem de caràcter obligatori, que són aquelles que planteja el docent per al seu propi grup, i per altra, les activitats programades de forma oberta. Aquestes activitats tenen un accés voluntari i l'objectiu és que precisament es pugui inscriure el major nombre possible d'alumnes. Pensem que a la facultat tenim un volum prou elevat, aleshores es tracta de fer activitats més amples en les quals pugui anar un estudiant d'una matèria, però també un que no estiga en ni se grup ni se determina professor i pugui interessar-li l'activitat. Com es concreta això pel que fa a l'organització? El que fem és establir classe en la primera franja horària, tant del matí com de la vesprada, i d'aquesta manera garantim que en aquesta setmana no desaparega la classe habitual. Així, cada matèria té almenys una sessió de la seva assignatura i en el cas de les assignatures que no entenen espai en aquesta primera franja horària es poden pactar el fer una segona sessió. El professorat respecta les activitats programades i això ha sigut també una qüestió que hem anat polint al llarg dels anys. És a dir, a banda d'aquest període d'activitat obligatòria de classe, tenim un període que és d'oferta oberta. I aquest període normalment pels matins és des de les 11 fins a més o menys les 2 i per la vesprada és de les 5 fins a més o menys les 8. Pues bé, tot el professorat té el compromís de no programar activitats obligatòries en aquesta franja, és a dir, no pensar com en aquesta franja no hi ha classe, com no tinc classe vaig aprofitar per a fer un seminari o per a fer un examen parcial. L'objectiu és precisament el contrari, que siga un període d'oferta oberta en el qual l'alumnat pugui triar a quina activitat li interessa anar-hi en funció dels seus interessos. Òbviament, el professorat pot recomanar, si així considera que n'hi ha alguna activitat que pot ser interessant per a la seva assignatura, o fins i tot pot tindre en compte algun aspecte d'aquesta activitat per a avaluar després els continguts, però sempre sense perdre de vista el que acaba de comentar, que l'objectiu és fomentar la participació de tot l'alumnat, no promocionar una activitat pròpia o respondre a interessos pues, més o menys particulars. Per a que siga participatiu i per a que pugui arribar al màxim nombre de professorat i d'alumnat, el que fem és obrir un període de presentació de propostes per a tot el professorat que obrim des del deganat i tot aquell que té docència en els graus pot presentar una proposta d'activitat. També pot presentar propostes l'alumnat. L'alumnat el que li demanem és que parli abans en un professor que pugui fer-se un poc càrrec i responsable de guiar aquesta activitat. I totes les activitats que ens arriben són després revisades i aprovades, en el seu cas, per la CAT, per la Comissió Acadèmica de Títols.
La CAT el que fa és vetllar perquè les activitats pues, no siguin una activitat que a mi m'ha semblat fonamental o convidar a una persona a la que tinc afinitat, sinó veure que efectivament van a respondre a aquest complement formatiu que pretenem que siguin. I també des de la CAT el que fem és assignar les subvencions econòmiques. Els diners que rebem del servei de formació i la quantitat que el centre posa, el posem a l'abast de tot el professorat, d'acord amb criteris de repartiment igualitari. És a dir, no pesa la categoria o l'antiguitat, sinó que el que intentem és que arribi al màxim nombre de professors, per la qual cosa tenim una quantitat establerta en la CAT, que n'hi ha un màxim que es pot rebre per professor i per activitat. I intentem que el ventall siga el màxim nombre possible d'activitats, afavorir que es facin moltes activitats per a que l'alumnat tinga efectivament aquesta possibilitat i tinga aquesta capacitat de triar, de veure's entre una oferta que siga atractiva i que siga educativa. Al llarg dels anys hem anat variant també el nombre d'activitats, el nombre de setmanes que en fem. Vam començar molt ambiciosament fent-ne 4 setmanes d'activitats complementàries, en fem 2 per quatrimestre, i després vam veure que el segon quatrimestre amb els períodes vacacionals es quedava molt comprimit i a voltes n'hi havia setmanes desequilibrades i ho vam reduir a 3 setmanes d'activitats. Per exemple, enguany vam fer 2 en el primer quatrimestre i teniu les dates i tenim prevista una per al segon quatrimestre. Teniu la imatge, perquè tenim una imatge per a l'ESAC i teniu també la promoció que intentem fer des de les xarxes socials. Anem manejant des de la xarxa de la facultat totes les activitats que es van fer, les anem tuitejant per a que l'alumnat pugui veure abans quines són les que li poden interessar. N'hi ha activitats en les quals cal inscriure per a garantir, per exemple, tallers que tenen un aforament limitat de 20-25 persones, han d'escriure i això ho podem fer inscrivint-se directament amb el professor. Això ens garanteix que tenim un nombre molt elevat, com he comentat, per exemple, així tenim el quadre de les activitats i publiquem sempre de manera oberta 2 quadres en la facultat. Un quadre és el de totes les activitats diàries obertes que es fan tant de matí com la vesprada, així teniu un fragment del que vas fer, el que es va fer en la primera setmana d'activitats complementàries en el primer quatrimestre. Com veureu, n'hi ha moltes activitats, algunes concentrades més en uns dies i en altres, però tenim sempre al voltant d'unes 50 activitats lliures entre el matí i la vesprada i després tenim activitats de professor amb el seu grup. Ho publiquem amb el nom del professor responsable i la seva adreça i així l'alumnat que estigui interessat pot adreçar-se, preguntar-li, inscriure's o consultar els dubtes que té si li interessen, per exemple, 2 activitats al mateix temps. Quin tipus d'activitats, les activitats, a més, el que fem també és aprovar el calendari de les activitats complementàries juntament amb el calendari acadèmic de la facultat. Així, des de finals del curs d'abans, tot l'alumnat i el professorat pot saber en quines dates es van a fer i planificar amb una certa antelació si, per exemple, li interessa dur a una persona determinada o programar alguna activitat que pensa que pot ser interessant. En fem activitats de tot tipus, com veieu. Per exemple, ací he fet una petita tria, perquè en fem moltes, d'activitats de diferents característiques. Per això, aquesta van ser intervencions plàstiques i visuals. Si conegueu, doncs és l'edifici, l'espai que separa l'edifici Magisteri i els nostres companys de socials. I van ser intervencions, que eren intervencions efímeres, que després no anaven a afectar a l'edifici i es podien llevar, però que podien intervindre en la manera de veure la facultat. O, per exemple, si tenia una activitat que era una mena de gincana per a treballar l'aprenentatge basat en problemes. Per exemple, així teniu un altre tipus d'activitat que va ser l'exploració i la creació de racons d'estimulació. Els estudiants van tindre l'oportunitat de crear racons. Aquesta activitat que hem triat pertany al projecte Maternitats, en les quals vam tindre l'oportunitat que un grup d'alumnes de primària que havia estat treballant en la seva classe la imatge de la maternitat en diferents llocs del món es va poder reunir amb el fotògraf que havia fet el projecte i plantejar-li els seus dubtes. És a dir, vam tindre xiquets en la facultat i vam tindre també el seu mestre i el seu responsable del projecte amb un treball conjunt que s'havia dut al llarg d'un trimestre preguntant-se què era ser mare en diferents llocs del món. O, per exemple, ací teniu un taller de llenguatge de signes. N'hi ha moltíssimes més, però havia triat, com vos dic, una mostra. Per exemple, aquesta és l'última. És un taller de contacontes que va fer Carles Cano, el conegut contacontes, i en el qual l'alumnat el vegeu que estan
experimentant realment com li contarien un conte a un alumne d'educació infantil, perquè no és el mateix contar un conte per a un xiquet de 6 que de 12 anys que la lectura per a si mateix. Aleshores vegeu l'experimentació, tots contant, tots generant amb el propi cos i amb els recursos que ens pot donar la gestualitat, la mímica, la corporalitat, per a enganxar a aquest tipus de receptor infantil que no és el mateix que en una altra etapa educativa. Com veieu, tenim un ventall molt diferent i molt ampli d'activitats que intenten, com vos deia, complementar aquesta formació. A grans trets, les setmanes ens permeten, sobretot, oferir als mestres l'oportunitat de participar d'una manera activa en accions transversals, en accions complementàries a la formació que reben en els plans d'estudis. Responen a l'adquisició i el desenvolupament d'aquestes competències genèriques i específiques, però també ens permeten afavorir la coordinació i el treball entre els diferents equips de professorat i els diferents projectes d'innovació educativa de professorat i alumnat. I dues coses més que ens semblen fonamentals. Ens permeten transferir experiències de l'àmbit professional al context acadèmic, és a dir, tenim mestres en actiu que venen, ens conten el que estan fent en les escoles i l'alumnat pot parlar directament amb ells del que estan rebent en la facultat i contrastar aquesta informació amb el que s'està fent en les escoles. D'aquesta manera el que intentem és integrar totes aquestes pràctiques que anomenem innovadores i integrar aquesta reflexió al voltant de la innovació en les metodologies, en els temes i en l'avaluació dels plans d'estudis oficials. I bàsicament això. Moltes gràcies. Gràcies.